El dia 22 de febrer, Viladecans va viure un moment històric. Naixia el primer síndic municipal de Greuges de la nostra ciutat. Vicenç Mazón, de 61 anys, va rebre el suport de més de les 3/5 parts del ple necessàries per designar el síndic. Un mes després, el 17 de març, Mazón acceptava ser el defensor dels drets dels ciutadans viladecanencs davant de l'administració. Senyor Vicente Mazón Hernández, accepta desenvolupar el càrrec per al qual ha estat nomenat i que exercirà amb total respecte al que disposa la normativa vigent que regula aquesta institució? Sí, sí. Aquesta figura el que es tracta és d'acabar d'aquelles coses que poden quedar pendents, que poden amb un ciutadà afectar-li i que pel que sigui els serveis municipals no ho han tingut en compte o no han pogut resoldre adequadament, poder corregir i poder d'alguna manera ajudar a fer millor la feina que hem de fer cap al ciutadà, que és al final l'important de la nostra feina. La seva implicació amb el teixit associatiu de la ciutat i encapçalar les regidories d'Esports i Educació en el primer Ajuntament Democràtic de Viladecans van ser els motius que van empènyer el consistori a encomanar-li a aquest viladecanenc la tasca d'obrir la primera oficina del síndic de Viladecans. Una feina que no va ser gens fàcil, ja que no hi havia precedents a la ciutat. La idea de fons de Mazón, però, era molt clara: crear una institució forta que escoltés al ciutadà. Moltes vegades no es mira o no s'ha tingut o no se posa un a la pell o l'empatia aquesta per posar-se en la pell del ciutadà, no? I és aquest el que nosaltres hem d'avalar per aquesta cosa, mirar d'interpretar la llei en el millor sentit o amb la mà més oberta. Impulsar les relacions amb altres institucions va ser una de les primeres tasques que va fer el síndic per posar en marxa la sindicatura. El 18 de desembre, Mazón feia un pas molt important. Signava un conveni de col·laboració amb Rafael Ribó, el síndic de Catalunya. Aquest conveni de col·laboració és que dintre de la independència que cada institució té un de col·laboració. Què representa això? Que qualsevol ciutadà que vingui aquí es presenti una queixa i que estigui fora de l'àmbit municipal, nosaltres li ajudem, col·laborarem amb ell per adequar aquest expedient i li fem el tràmit al síndic de Catalunya. Salut Pública pot sortir aleshores en mèrit. La Sindicatura de Greuges de Viladecans està treballant aquests dies en l'elaboració de la memòria de l'any 2007, un document que recull la feina feta d'aquesta institució des del seu naixement al mes de juny. En total, l'oficina ha atès 91 sol·licituds, una xifra més que rellevant si tenim en compte que la institució va tancar durant un mes per vacances. Tot i que encara s'estan estudiant les dades, podem avançar que de les 91 sol·licituds, un 60% són consultes i un 40% queixes, de les quals la majoria estan actualment tramitant-se. Com que és la primera, la gran tasca que tenim actualment és com definirem aquesta memòria. Volem que sigui planera, que sigui entenible i que arribi a tots. L'oficina municipal del síndic ha consultat diferents models de memòria per poder agafar idees i confeccionar-ne una de pròpia, que respongui als objectius que es marca el síndic. Evidentment té dos vertents. Una, perquè serveixi perquè l'Ajuntament vegi on pot millorar o pot fer correccions a dins del seu gestió o accions que ha pres, i per una altra, els ciutadans que vegin que precisament tenen un camí en el qual poden recórrer. Actualment la sindicatura està fent estadístiques de les diferents sol·licituds per conèixer quines són les qüestions que més preocupen, les franges d'edat que més atenen i fins i tot curiositats. A totes les memòries que trobes de diferents ajuntaments, una de les coses que estan és sobretot el tema de multes, el tema de zona blava, i si en canvi aquí queixes en aquest sentit no n'ha hagut cap. La memòria definitiva es presentarà al ple del mes de març, tal com marca el reglament del síndic.
Conèixer i establir lligams amb altres síndics va ser una altra de les feines a fer. Una de les figures que més ha influenciat en la posada en marxa de la sindicatura viladecanenca ha estat Carles Dalmau, el síndic de Sant Boi i també president del Fòrum de Síndics Municipals de Catalunya, una associació que en pocs mesos Viladecans s'hi va adherir. Té per finalitat l'ajuda mútua entre els distints síndics i el foment d'aquesta institució dins del municipalisme en tots els municipis de Catalunya que vulguin fer-lo. Per sort, a Catalunya, el que podríem ja denominar model català, penseu que a Catalunya són 40 síndics i de tota la resta de l'estat espanyol, si arriben a una quinzena més, ja és molt. Jo dic que a Catalunya tenim la sort que tenim una llei municipal que ens reconeix i un estatut que ens reconeix. Mazón és el síndic número 33 de Catalunya i més enllà de compartir experiències i mètodes de treball amb altres defensors del poble, ell pretén establir-ne un de propi, fer una campanya d'informació perquè el ciutadà sàpigui que abans d'acudir al síndic a d'esgotar totes les vies de reclamació és una d'elles. La gent se li fa un món el que és la gestió davant de l'administració. I aleshores, clar, venen aquí com si fóssim nosaltres el servei d'atenció al ciutadà de l'Ajuntament. I gairebé a vegades els informem on d'anar, què han de fer perquè vulguin fer valdre allò que volen dir. Durant aquest primer període, mig any aproximadament, el síndic ha atès a 91 atencions als ciutadans, de les quals 31 s'han gestionat com a queixes i un 70% s'han resolt, i les 60 restants han estat considerades com a consultes. El tipus de queixes han estat molt variades, sanitat, consum o urbanisme en són només algunes. Els temes estrella, però, els que més preocupen als viladecanencs han estat l'espai públic i els sorolls. Totes les queixes que el síndic considera que hi ha greuge arriben a les mans del Luis Miguel. Ell és el pont tècnic entre l'alcaldia i les diferents àrees de l'Ajuntament. Demana la informació al departament que ha rebut la queixa i elabora un dictamen. Dictamen que arribarà de nou al síndic, al ciutadà que ha fet la queixa i al departament que ha de modificar el seu error. La introducció del síndic de greuges, al fin i al cabo, no és més que introduir dins del sistema un nou control de qualitat. I això a qualsevol funcionari o a qualsevol treballador de la casa ja li interessa, perquè d'alguna mena el que fa és ressaltar les mancances possibles i fer que entre tots estudiem una solució. Recabar aquesta resposta ha costat, però finalment ja s'han establert uns cauces d'actuació, era la novetat i evidentment ha costat posar en marxa aquest mecanisme. El passat mes de març, el síndic va presentar al ple municipal la primera memòria de la sindicatura, amb l'objectiu de donar a conèixer la tasca feta a la nostra ciutat per a aquesta nova institució, una feina que per Mazón té un valor afegit. Sembla mentida que després de 29 anys que em trobés un altre cop amb aquest ple i mirant-me, podríem dir, des dels ulls d'un ciutadà. Per mi era molt emotiu. S'ha dedicat força temps. 150 consultes han estat ateses per la Sindicatura de Greuges de Viladecans des de l'inici del 2008, 75 més que en el mateix període del 2007. Una altra de les notes destacades ha estat l'augment de les reclamacions acceptades fins al 60%. Es tracta d'unes xifres òptimes tenint en compte el poc temps de vida d'aquesta institució. Des de la seva posada en marxa, al febrer del 2007, la sindicatura ha treballat per garantir els drets dels ciutadans davant l'administració local. Els temes que més preocupen els viladecanencs continuen sent aquells relacionats amb l'espai públic. Les que més es reprodueixen perquè les seves circumstàncies dona són aquelles que són d'espai públic. L'espai públic és la que sempre, i ja no és una qüestió de Viladecans, sinó és una qüestió de tots. Quan tenim trobades amb diferents síndics municipals, precisament l'espai públic és el que té més, i és lògic. L'assignatura pendent de l'Oficina de Greuges és aconseguir que els usuaris consultin i formalitzin les seves queixes a través de la pàgina web. La gestió online de les reclamacions, però, no ha convençut encara els viladecanencs, que prefereixen dirigir-se ells mateixos fins a les oficines municipals. Cal recordar als ciutadans que el primer que cal fer abans de presentar la queixa és esgotar totes les vies de reclamació. Qualsevol ciutadà pot vindre aquí, nosaltres l'atenem, i el que li donem és, moltes vegades, per exemple, tenim moltes consultes i el que fem és redreçar a on han d'anar-hi. Temes de multes de zones blaves, que el que li hem de dir que recorreixin primer davant de l'Ajuntament i facin els tràmits davant de l'Ajuntament.
També n'hi ha algunes que són d'aspecte, que són conflictes entre empresa i particular, i per la qual han d'anar a l'oficina de l'OMIC, o també pot ser que inclús hi hagi entre veïns, en la qual l'Ajuntament també té un servei de mediació. Per saber quins temes són competència de la sindicatura o quins passos s'han de seguir per formalitzar una queixa, poden adreçar-se a la seva web. Només teclejant www.sindicatura.viladecans.cat, tots aquells que ho desitgin podran realitzar els tràmits des de casa. Viladecans ha estat avui la seu de la segona trobada de síndics municipals del Baix Llobregat. Els defensors del poble de Gavà, Sant Boi, Cornellà, Sant Feliu i Viladecans han fet una sessió de treball durant tot el matí. Posar en comú quins són els problemes i els criteris que cal seguir per defensar els drets dels ciutadans ha estat l'objectiu d'aquesta trobada. L'espai públic i la sanitat han centrat gran part d'aquest debat, un debat molt enriquidor per a tots els síndics. Normalment el síndic és una persona independent que ha de defensar els drets del ciutadà i ha de col·laborar a acostar l'administració al ciutadà. I això és un tema que cadascú ha de buscar els seus esquemes per poder treballar i poder avançar defensant els drets dels ciutadans. I això ens permet, aquestes reunions així de Baix Llobregat amb altres síndics, poder plantejar sistemes de treball que ens poden ajudar a millorar aquesta relació. Davant de temes plantejats, cada un ha dit obertament el que pensa, ha hagut una posada en comú de quina és, en vista de cada un d'ells, de les experiències, quina és la més òptima, i per això és molt enriquidora. Joan Pi de la Serra, adjunt a l'alcaldia de Viladecans, ha tancat la jornada. Pi de la Serra ha donat suport a la tasca d'aquesta institució i ha parlat dels reptes que cal fer des de l'administració, ja que sovint molts dels problemes que arriben als síndics són fruit de la poca modernització d'alguns processos. L'administració es veu reflectida amb el mirall del síndic i ha de fer, i està fent una reflexió de cara, dèiem, a la modernització i a la simplificació dels processos administratius. La pròxima reunió que faran els síndics municipals del Baix serà d'aquí a 3 mesos.